Només sé que no sé res, va dir aquell filòsof de l'antiga... Bé, no sé d'on exactament, però era un senyor segur. Perquè filòsofes n'hi havia poques, es veu que les dones no pensaven. El cas és que això ho pensaria un dia qualsevol. Ves a saber si no seria un dissabte, que el dissabte és un dia molt de pensar. I en això estava pensant jo este matí, just abans de seure davant del micro. I he pensat, serà que em creia còmica i actriu i vaig resulta que sóc filòsofa? Bé, siga com siga, el món va molt ràpid i jo cada vegada pense que en sé menys. No passa res, que ningú es preocupe, perquè no estic sola. Cada dia estaré acompanyada d'un equip que en sap molt. Cadascú de son pare i de sa mare. Alguna cosa bona hi traurem. Avui comença una nova temporada del Podríem Fer-ho Millor i no ens importa massa si el món va ràpid o lent, si estem a casa o a la ràdio. Nosaltres estarem. I anem sense fre, que som uns inconscients. Ja em diràs, si no, qui accepta fer un programa dissabte i diumenge. Podríem fer-lo millor, és cert, però llavors ja no el faríem nosaltres. És dissabte, són les 10:07 i fa solet. A veure com està el món. Podríem fer-ho millor. Podríem fer-ho millor. Podríem fer-ho millor. Podríem fer-ho millor. Es un poquito peor porque no puedes respirar del todo, pero no pasa nada. Es mejor eso que morirse. 48 hores després de l'inici del curs escolar, a la Comunitat Valenciana ja s'ha hagut d'activar el protocol de sanitat en una aula. Maratones y no, es que se cae, pero ¿por qué no le ponéis barandillas? Estaba boca abajo, pero yo sabía perfectamente que era él. Me contaba que le robaban enseres. Ninguno de los actuales trabajadores y cuidadores del centro hemos desatendido a residentes o actuado de manera poco diligente. El presidente no me quirda. Porque la situación ahora es extraordinariamente grave. Estos presupuestos tienen que tener como base el pacte del Botànic, que és primordial. I totes les forces que vulguin sumar-se, perfecte. Des de les diferències ideològiques, des de les diferències de plantejament, puguem anar sumant. En este caso yo tengo que decir lo primero, que en esos años yo era diputado por Ávila, no tenía ninguna responsabilidad en el partido. En el caso concreto de la salida, de la huida del rey emérito, tuvimos una discusión fuerte. Preside el peor gobierno que ha tenido nuestro país en 80 años. Usted echa de menos algunas formas de gobernabilidad en nuestro país, afortunadamente superadas. Generar incentivos a las personas a trabajar más. A optar por tener como mínimo un portfolio de 7 vacunas, porque nadie puede garantizar que una en concreto vaya a funcionar. El derecho a no tener que prolongar la vida de uno si la vida se ha convertido en una forma de sufrimiento. No me quirda. I no me quirda. Jessica, jo tu sí que vull cridar-te. Bon dia, Jessica Crespo. Molt bon dia, i com m'alegra que em quirdes, Que em quirdes. Això, quirdes. Jessica, benvinguda, encantada, no sé com dir-ho, és el primer dia, ja ens coneixíem, però és el primer dia que estem juntes. Sí, que treballem juntes convollades, però, ostres, la pandèmia també ens separades. va ficar difícil, sí, per favor. estem com juntes, però sí, però no. Bueno, no sé si te n'has adonat, este principi que hem tingut, havia de sonar la nostra sintonia nova, i ha sonat l'antiga. Sí, jo creia que era buscat, això. És que la gent pot estar preguntant-se, ho deixem ahir, ho deixem obert a que la gent pense... Jo he pensat que era buscat. Vale, per a mi ha sigut una... Mira, si ha sigut fortuït o no, a mi em sembla molt bé, perquè és una bonica manera de fer la transició, de donar una besada enorme als companys que no ens acompanyen en esta temporada, fonamentalment al capità del vaixell, que des d'ací li enviem una besada molt gran, però que està en molts projectes, i Carles Caparrós des d'ací un beset molt gran. I dit això, quirdem l'actualitat, Jessica. Sí, perquè el que hem sentit al principi ens ha despistat una miqueta. Sí que és cert que jo creia que era buscat i que era un homenatge al Podríem Fer-ho Millor de la temporada passada, però el que hem escoltat després de la teua entradeta són alguns dels sons més destacats de la setmana. Algunes coses que hem escoltat, digues. De tota manera no te dic, perquè si la gent vol quirdar-nos, li hem de donar la possibilitat.
encetem un telèfon nou per al programa, que és el 654 33 27 33. També ens poden escriure a xarxes, perquè altra cosa no, però moderns som, i tenim Twitter, Instagram, és @podriemmillor, amb una M no molt llarga, només amb 2 ja va bé, una geminada que ens hem inventat. I molt important, que això ja m'ho han remarcat la gent jove que ens acompanya, que hem de posar un hashtag. No sé si això ho sabies, però això és fonamental, Jèssica. Saps quin és el... Descol·locades això de la gent jove. De la gent jove. Més joves que tu i que jo. És que el que tenim així són preestrenes de persones. Sí. Clar, fa tant de temps que no van a l'escola que els hem anat reubicant. No, tenim el hashtag podríem millor per a que ens escriguen, perquè poden eixir al balcó a cridar coses com el podríem fer-ho millor, mola molt, però això si no ho escriuen en xarxes a nosaltres no ens arribarà. Clar, saps? Clar. Que es graven en el balcó cridant, però que ens ho envien igualment en un vídeo. Et sembla bé? Sí, a mi em sembla perfecte. Jo crec que ja ho fan, no? Tot el que fan ho registren, no? Amb el mòbil. Això sí que es nota que nosaltres no som tan modernes. Bé, gent jove o gent gran, que ens escriguen i que ens telefonen per a dir-nos el que vulguin, que per això estem així. Clar que sí, això és el que volem, la participació. Exacte. I a partir d'ahí, ara ja sí, anem a... Perdona, vaig a autocorregir-me ja el primer moment. Sí, ja ho veig. No és hashtag, és coixinet. Coixinet. És coixinet. Això obrirà polèmica, estic segura, però bé, en principi, coixinet podríem millor. I en tot això, ara ja sí, anem a endinsar-nos en l'actualitat. Jèssica, va, compta'm coses. Molt bé, amb coixinets, Amb coixinets ho farem. Hem escoltat algun resum del que ha sigut notícia, del que està sent notícia també estos dies. Hem escoltat parlar de les pensions, no? Allò que sembla que és que treballem poquet, que estarem al tall encara que anem amb tac-a-tac, no? Els pressupostos, tant els d'ací com els d'allà, l'operació Kitchen, i les últimes hores que ens està deixant, i aquesta informació, i Ricardo Costa, mare meua, per això tindrem temps, que tenim moltes hores de programa al cap de setmana. Els amors, els desamors entre els socis de govern, també de Casa i d'Espanya, la situació de la residència de Llíria, hem escoltat a Abascal i la seva particular manera o la seva particular concepció de la democràcia, que és que, clar, que revisa la història. Ha d'haver gent de tot, això sembla. Sí. De tota manera, Jèssica, no m'estàs parlant del tema de la tornada a l'escola, i això... pot ser per a tots no, però en el meu cas, i crec que parle per molts, això sí que ha sigut un descobriment. La tornada ixa, no? Això ha sigut millor que qualsevol descobriment científic No hem parlat d'això. Mira que en teníem ganes, tens tota la raó. La setmana arrencava, evidentment, amb l'obertura de les escoles. Feia setmanes que en parlàvem tots, i per moments en sèrie sonava una miqueta la pell, algunes i alguns, escoltant com hi havia qui posava en dubte que pogueren reobrir, però sí, finalment sí, afortunadament podem dir, molts de nosaltres, jo també. I així la conselleria ja havia treballat amb l'ordre. Dilluns totes les càmeres estaven a l'entrada de les escoles, unes poques càmeres van anar directament, no havien pogut reobrir perquè ja hi havia algun cas positiu, i dimecres, 2 dies després, les càmeres ja van estar a algun centre que havia hagut de tancar. 2 dies se'ls havia durat l'alegria a algunes famílies. Concretament a les algunes de segon de primària de Rafael Bunyol. Després, al Rema, tota la setmana han sigut 13, les classes o els grups que han deixat d'anar per algun cas positiu, que vaja, és relativament i percentualment és un percentatge menor. Sí que és cert que en el nostre cas no estem afectades, això. No estem afectats. També t'he de dir que la meva filla va començar tard, no ha tingut temps de res. Vull dir, va començar, com ho han fet escalonat, en el meu cas la meva filla va començar ahir. No ens ha donat temps a res. La setmana que ve és un aterratge tranquil. Però si et sembla, Maria, a més del viralíssim comentari que una xiqueta feia a les càmeres de punt, amb allò que pitjor és morir-se, que ho hem escoltat abans. Qui no ho ha escoltat? Sí. Estos que ara escoltarem són alguns altres sons del primer dia d'escola. Tinc la mascareta de recambio en la riñonera. Vamos entrando, nos limpiamos en la alfombra. Hi ha xiquets molt irresponsables que tenen la mascareta davall del nas. Se pensen que això és una broma i no. Ha sigut molt interessant. 2 i 2 són 4, 4 i 2 són 6, escola arreglada i frustrada. No parles ni jugues si no tens permís, la creu, la sotana i la vara. Conjuguem presents imperfectes, li restem la X al futur. Castrem a les feres als centres, força de treball del segle XXI.
planificat les conductes, no deixem ja marge per la creació. Dibuixem futurs plens de dubtes, ni somnis, ni jocs, ni improvisació. Infàncies al contenidor, 10 hores al dia, Escolta, un temps que era fora. l'escola de la cançó d'ESO no té, afortunadament, res a veure com és l'escola actualment, però sí és cert que enguany la improvisació té poquet d'espai, almenys en este inici on ha d'estar tot molt calculat. Mascaretes, quantes se n'han de dur, quantes se n'han de guardar, llevar-se les mans, no sé si són 5 voltes al dia mínim, no tocar-se massa, no juntar-se, no compartir material. Ja, això a priori, com que això tomba tots els preceptes bàsics d'una escola més moderna, més oberta, no? Més cooperativa. Sí, és un moment... I també ens pot portar a preguntar-nos, i això pot afectar els més menuts? Poden estar tocats d'alguna manera pel confinament i tocats si ho estan més o menys que les seues famílies, també podríem preguntar-nos. Li ho preguntem, si ens sembla, al psicòleg infantil Juanvi Blázquez. Aquí ja tenim el telèfon. Molt bon dia, Juanvi. Bon dia, Maria i Jessica. Hola, Juanvi, bon dia. Escolta, fins a quin punt necessiten xiquetes i xiquets tornar a escola? I t'ho preguntem, fem una miqueta una mirada enrere. Recordem, al principi d'estar confinats es deia que els més menuts, que eren qui millor s'adaptava, que pràcticament el confinament no s'afectava, però això ja vau dir els experts que ni de lluny. No. Correcte, no, a poc a poc esperaven un temps, realment al principi esperaven que foren 2 setmanes, 4 setmanes com a molt, però sí que és veritat que la part social era fonamental i si estem parlant en el cas d'infantil, per exemple, que és el començament, l'inici d'aquesta part social, d'aquest desenvolupament social era fonamental. I molts xiquets ja demanaven, inclús parlaven en altres per les terrasses ja com una manera desesperada de trobar-se en algú que fora de la seva edat, la veritat. Ja, està clar. Digues. Juanvi, que t'anava a preguntar jo que sempre a la tornada de curs hi ha alguns temes recurrents, hi ha alguns sentiments que es donen, no? Nervis, emoció, sempre es parla d'això, no? Es parla que els xiquets tenen cert neguit, no?, de tornar, però poden estar experimentant altres sensacions en esta tornada que està sent, evidentment, particular? Sí, jo aquí, en principi, sí que primer, abans de parlar d'ells, sempre intento parlar dels adults, no? Que en principi a voltes tenim una sèrie d'hàbits que no són que no afavoreixen, no?, que els xiquets s'adapten. En principi, els xiquets, jo sempre dic que els xiquets es desenvolupen a pesar de nosaltres, no? I a voltes estem parlant de lo que està passant, del virus, sense posar una solució, sense explicar un procediment. Els xiquets van escoltant i poder pujar el seu nivell d'ansietat, no? Ahí seria un tema de reeducació dels adults, primer, i a partir d'ahí començar a fer coses que també feien quan estava la pandèmia, que és continuar anant al parc, parlant del col·le, contant experiències quan nosaltres érem xicotes del col·le positives, jugar amb nins que estiguin a l'escola, contar contes, serien coses que van ajudar els xiquets i encara, perquè encara l'adaptació va ser un poc més llarga en alguns casos. Clar. Ja has parlat de com les famílies hem de parlar als més menuts una miqueta, no? Que és important també el nostre estat de nervis per no traslladar-lo a ells mateixos. I això ens portaria a la xiqueta més viral de la setmana. Un equip dels informatius d'Apumèdia trobava esta meravella de chiqueta el primer día de escuela. L'escoltem. Es un poquito peor porque no puede respirar del todo, pero no pasa nada. Es mejor eso que morirse. Escolta, Juanmi, que ens ha sorprès una miqueta de tot. Sembla que l'obvietat del missatge, però també aquesta naturalitat, no? A tu què els suggereixen aquestes paraules? A veure, a mi em suggereix que realment la xiqueta s'està centrant en el que pot fer, i això és fonamental, en el que pot fer ara, no? És una expressió, evidentment, que segurament haurà copiat d'algun del papà o de la mamà, segurament, i l'ha reproduït, però si se fixen en el llenguatge, que és purament no verbal, trasllada certa tranquil·litat, és a dir, segurament aquesta xiqueta tindrà, calcule, uns 6-7 anys només, i a mi me pareix que el porta prou bé, ja vos dic, és a dir, al final, jo sincerament no sé vosaltres, però els hàbits de seguretat i de neteja a voltes els he vist més consolidats en xiquets que en adults, quan he anat per carrer o en alguns jocs. Sí, és veritat, clar. És veritat que ells agafen, o sigui, no li donen moltes més voltes, no? Se'ls ha dit que això és així i llavors arriben a casa, renten les mans, no es plantegen... Vull dir que són coses molt simples
i les coses molt simples les han agafat i no les han qüestionat tampoc, no? Vull dir, tampoc és tan estrany. Quan estem parlant d'aquestes edats, per exemple, Maria, és que no necessiten tampoc una explicació molt més llarga. És a dir, necessiten saber que això és d'aquesta manera, que en un llenguatge adequat, ja és quan, a partir de 7, 8... Estem parlant d'una mitjana, Després pot haver variacions, no? En els xiquets i te sorprenen, no? Però en principi ja comença a necessitar d'una explicació un poquet més ampla, no? I inclús alguns volen participar en els rituals, no? Que se fan cadascú. Sí, però per això que deies de donar, que no els calen més explicacions, a mi, en el meu cas, al tindre 5 anys, la sensació de dir, potser no li estic contant més, perquè veig que no hi ha agòbio, no hi ha... Doncs com aquesta xiqueta està tranquil·la, no? I crec que potser és això, ens hem de plantejar quina és... O sigui, com que hauríem d'estar atents a quanta informació els hem de donar i sobretot si nosaltres estem tranquils, com estan tranquils ells, no? Suposa. Clar, sí. Primer, nosaltres tenim tranquil·litat i això va ser una part fonamental. I no sorprendre, és a dir, l'amor és una cosa que ells, encara que nosaltres pensem que ens fan la pregunta quan s'imaginen, això porta ja temps. Ells han vist pardals que estan al carrer, igual hi ha mort, han vist que de sobte una formiga que han xafat ja no se mou. Aleshores, el concepte a nivell experiencial el tenen i necessiten simplement moltes voltes la confirmació de l'adult en aquestes edats, i no anar fent tampoc s'ha anat lluny o fer explicacions molt metafòriques perquè en aquestes edats que estem parlant tampoc és necessari. Hem d'acceptar la pregunta d'una manera positiva perquè si un xiquet pregunta sempre és bo, siga el que siga, i nosaltres no hem de posar cara de pòquer perquè si no també això va cridar més l'atenció del xiquet. Confonem, no? Confonem. Mira, Juanvi, ara que has dit això de la cara de pòquer, a mi ja m'ha passat, suposo que a Maria també, i estem parlant que sí, amb naturalitat podem parlar amb ells de la mort, ells veuen, per exemple, animalets, no? O coses així, però de vegades ens falten, jo crec que eines, no? A moltes famílies, i quan ens preguntes ens deixen desquadrats. A mi, per exemple, en el meu cas, la meva sí que m'ha preguntat s'ha mort, o no sé qui se va morir, o els iaios se van a morir pronte? M'han plegat a preguntar, coincidim, no? Sí, hi ha com una fase, no?, en la que de sobte eixe és el tema i és cert que a mi hi ha una part com que m'alegra, perquè suposa que pel que deies tu, de que preguntar sempre és bo, perquè llavors pense, molt bé, és que està ahí i sent que s'ha naturalitzat parlar d'això durant un temps i pense, no sé, he tingut la sensació de que era una cosa positiva, no? Clar, a veure, és positiu, el que passa que si noteu també que és obsessiu, Maria, no? jo no sé si tens tu o filla, però una filla. Si noteu que les vostres filles d'alguna manera s'enganxen ahí, doncs també es diga, bueno, a veure, això és l'amor i tu saps que parlar amb mamà i papà com vulguis, però també anem a parlar de lo que és la vida. La vida és jugar, la vida és córrer, la vida és poder dibuixar, abraçar-nos, inclús donar un suport de fer un dibuix de cadascuna d'aquestes accions i veure si vol afegir alguna més i dir-li, i ara què vols que facin? I se centreu en el que podeu fer. És a dir, també, si s'enganxa molt, doneu-li també el contrapunt, no? Que al final, aquí parlant entre adults, hem de dir que l'amor és el que fa que la vida tinga un sentit, no? Pensava que anava a dir, si s'enrotlla molt, crideu-me, telefoneu-me i jo... Bueno, mira, ja me la deixeu a mi, perquè de vegades això que no tens ganes, no? Sí. Que no saps per on tirar. Sí. Escolta, Juanmi, una última qüestió, si el pareix, que estem parlant així de xiquetes, de les nostres, la de Maria, la meua, però tu... de totes. A veure, com ha sigut el teu inici de curs? Que sabem que també tens una menuda 4 anys també, i perdona que tu tens una entrevista només contant-nos això, Què ha passat? Sí, és veritat. Ai, pues 2 dies a escola i al tercer ja malaltet a casa i res, estem fent el protocol. En principi, el que sospitem els papàs doncs, que ha sigut una grip forta i després d'estar sense contacte amb xiquets, doncs és normal. I res, i la xiqueta l'únic que vol és tornar a l'escola també i jugar. O sigui, que en aquest sentit, per això moltes voltes també reafirma el paper dels docents i dels familiars que en general ho estan fet bé, perquè si no estigueren fet bé, més enllà de les mesures no voldrien anar els xiques, no? Sí, totalment. Estic en aquesta situació confinat 2 dies a espera del protocol. Fantàstic. I esperem que avui me donen el resultat, però bueno, en principi pareix una grip. Ja ens contaràs, ja estem així, Ja ens contaràs. Mira, ara hem deixat Maria la Met per a veure com, no? Hem llançat una Met per a veure com acaba la història de Juanmi, que precisament li telefonem per a veure com va l'inici de curs i psicològicament, i ell té una història personal que compartirà amb nosaltres. Vinga, Juanvi Blázquez, un plaer. Moltíssimes gràcies. Igualment a les dos. Que vaig a bé.
We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. I ara voldríem mirar este tema dels xiquets i les xiquetes, la tornada a l'escola en temps de la Covid, des d'un altre angle, Jessica, si et sembla. Jo aniria ara a la primera línia de foc, al carrer. Per això estrenem nova reportera. Podríem fer-ho millor. És que, bueno, ara aniran comprovant els oients que en este programa no hem parat atenció a les despeses. De fet, si ho haguérem fet, potser no compensàvem per a fer les 4 hores i mitja, els caps de setmana... Bé, hem trobat una persona que per 4 duros ens fa el treballet de reportera. Mira. Clar que també hem d'entendre que potser el resultat també val 4 duros. No estic molt segura. Anem a comprovar-ho, d'acord? Bon dia, Saray Cerro. Hola, bon dia. Molt bé. Molt bé. Bon dia. Una coseta, que són els duros? Com que per 4 duros, que són els duros? Eres molt jove, no tens per què saber-ho tot. Els duros era una cosa que existia en un moment en el que tu potser no estaves encara ni en projecte. Tranquil·la. T'hem encarregat, Saray, que eixires al carrer. Jo tinc molta fe posada en la teua capacitat d'investigar i de tal. T'hem tret per a que isques al carrer per a il·lustrar el tema dels xiquets, no? La tornada al col·le, fer un poc de reportatge al carrer. Així que... No sé, endavant, què tens? Què ens portes? Vaig a ficar veu com de reportera, val? La que tu vulguis. Que tenen una veu, les reporteres. A veure com és la veu de reportera. Bon dia, Maria, bon dia, Jessica, bon dia, jurat del Pulitzer, perquè, clar, suposo que estaran atents, no?, a aquestes coses, vull dir, jo vull... Vale. Es connecten a les 10:30 tots, està perfecte, sí, estan tots... Vaig a parlar normal. M'he vingut a conèixer el problema, com has dit, de primera mà, amb xiquets, professors, que estic a un col·legi. I mira, xica, jo què sé, pues tot molt bé. Molt bona impressió, t'ho dic. Hola? Hola? Ai, el jurat del Pulitzer. No sé si estarà patint ara. M'escolteu? Hola? Sí, t'escoltem perfectament. Entra. Ja havíem tingut un problemet ara per a ficar-te-ho difícil, però no, que dius que tot molt tranquil, però que on estàs? Un moment, hem perdut... No pot ser, esperem que... Saray, estàs ahí? Estic. I m'esteu vacilant? Tu m'escoltes també? Jo t'escolto a tu? No. Això no és un... Potser l'audiència es pensa que és una errada tècnica, però en realitat no ho és. No ho és, Saray. M'esteu vacilant? No t'estem vacilant. Hem tingut un moment de desconnexió. Saps què passa? Te ho explique. Porte dos motxiles. La mascareta. El micro en el film que pareix un bocata de mortadela. El Quantum. Parec una tortuga ninja. Jo no estic bé, la gent em mira raro. Jo vull ser famosa i no m'està eixint. No estic bé. Però acabes de començar. Vas molt bé. Vale, ha hagut una errada tècnica que no té res a veure amb tu. No té res a veure amb tu. Val. No. Tu ho has fet superbé. L'única cosa és que jo m'he quedat amb que estaves a una escola. Sí. Estic així en el centre, en el Lluís Vives, en la porta, i està tot superbé, perquè, o sigui, jo crec que s'ho han pres amb moltíssima seguretat, o sigui, precaució, s'està complint totalment. I d'una manera, podríem dir, exagerada, perquè està tot... No, bé, sí, conta. És que crec que no estàs entenent exactament... Conta'm més perquè crec que no eres conscient del que està passant allí a l'escola. Clar, a veure, saps què passa? Que no sé, o sigui, és que està tot com en silenci, no n'hi ha soroll, està tot tancat, o sigui, les mesures de seguretat a tope, és que no n'hi ha ningú sense mascareta, de fet no n'hi ha ningú, o sigui... Ja, i això no et fa sospitar, Saray? No et fa sospitar que és una mica estrany, que tot vaja tan bé? No, dona, perquè això és València i nosaltres s'ho prenem tot
Pues com té que ser. Mira, ja. És que clar, estaran en classe, sí. Saps el que vull dir? Sí. I no... Clar. Sí, els professors tampoc en trobes cap ahí, no? És que no s'escolta res. No trobes cap professor... Hola? No. Clar, prova d'entrar a veure si... Saps què passa? Que està tancat, però que jo... la porta, sí. Però que jo suposo que és perquè els xiquets pues, estiguen dins a classe i no s'escapen. Mira, Sarai, em sap greu, jo de veritat que estava intentant veure si tu soletes arribaves a... Sarai, és que és dissabte i els col·legis el dissabte estan tancats. Vale, o siga, ai, quina vergonya, per favor. Què ha passat? Que no, saps què passa? Que eixa... És que, clar, jo ja no sé on estic i com aquesta etapa la tinc un poc borrosa perquè jo ja sóc adulta. Ja, sí. Clar, ai... Va, escolta, a veure com podem arreglar això, Sarai. Sí, mira, vaig a fer una cosa. Pregunte a gent d'ací del carrer a veure què opinen de la tornada al col·le. Sí, em sembla una decisió. Amb la Covid, val? Em sembla que has estat ràpida ahir, és una bona decisió. Sí, també te dic, per ser el centre tampoc n'hi ha molta gent. Estic així un poc... És dissabte per a la gent també. Se m'escapa. Estan tots escoltant-nos a casa. Sí, clar, està tot el món pendent al web i a És que vaig a caminar perquè és que si no n'hi ha ningú. Que res de res? Que jo me passeo, un segonet. Fem una cosa. Jo crec que per a ser la teva primera connexió estem més que contents. Ja sabem que el que podem esperar de tu, que és... Però que jo m'esforce mogolló, jo a tope. Sí. De veritat que tot bé, no t'estic acomiadant encara. Però ja me'n puc anar. Sí, mira, queda't atenta, mira a veure si aconsegueixes el tall de la teua vida, si hi ha alguna cosa que consideres important com per a tallar el programa tu interromps. A tope, per el Pulitzer. Feel free, vull dir, tot teu. Molt pronte seguim parlant amb tu. Estigues atenta per si necessitem alguna cosa, d'acord? Vale. Vinga. Així estic, a tope. Molt bé, Sarai. Afortunadament, Maria, no hem de posar notes com a l'escola, ni NM, ni PA, esta, no? No. Ramir, anem a presentar a Ramir. Ramir, bon dia. Molt bon dia, Maria, molt bon dia, Jèssica, molt bon dia a tots. Això t'anava a dir, Jèssica Ramir, Jèssica... Ai, ens coneixem des de fa molt de temps, des dels inicis. És que este senyor està en els inicis. Este senyor ha de posar música. Ell era necessari quan va començar a punt, perquè la música ha de passar... La música la portava ell. Ell és una enciclopèdia. Era seua. Portava els discos, vinils i tot, portava. Sí. Tot bé? Molt bé. Com és això de que et fem matinar pels matins? Matinar pels matins, molt bé. Mira, jo tenia un costum, els caps de setmana, que era anar a concerts, però ara com no n'hi ha, dic, vaig a fer alguna cosa de profit. T'ha pillat Mira, vinc a treballar. T'he portat a la bona vida. És meravellós. Mira, jo crec que la millor manera de demostrar és anar fent. Així que després d'aquest final de Sarai, mític, diria jo... Espero que el jurat del Pulitzer estigués atent, perquè ja té... mitja carrera feta. Sí. Ell i nosaltres, perquè ha sigut connectar i tindre una narrada tècnica. Molt bé, tu, molt bé. No, però estaria molt bé posar-li a tot això dels xiquets que posarem una rúbrica de música, no? El que passa és que ha sigut l'estrena i m'ho heu posat molt fàcil. Per? Perquè ja Jèssica ja ha agafat el meu lloc. I a més, això dius, Jèssica, si vols treballar per mi, no patisques, jo me quedo a casa i tu fas el meu treball. Som un equip tan potent. Clar, només que m'ensenyarà una miqueta. Sí, però és que ell en sap molt. El que jo he anat a un grup que m'agrada molt, que jo ets fan, i Follower. Clar, aleshores, però l'enciclopèdia musical és Ramir, això, evidentment. Ramir, presenta tu la cançó. Escoltem aquesta cançó que ha escollit Jèssica per a ambientar els seus primers sons de l'escola. És el tema La Mestra, de so, basada en la història d'aquesta professora Marifé Arroyo, que va arribar a Barts en 1974, i també inspirada en el moviment de renovació pedagògica d'aquesta època. Escoltem això i La Mestra. 2 i 2 són 4, 4 i 2 són 6, escola arreglada i frustrada. No parles ni jugues si no tens permís, la creu, la sotana i la vara. Conjuguem presents imperfectes, li restem la X al futur. Castrem a les feres als centres, força de treball del segle XXI. Hem planificat les conductes, no deixem ja marge per la creació. Dibuixem futurs plens de dubtes, ni somnis, ni jocs, ni improvisació. Infàncies al contenidor, 10 hores al dia, un temps que era or. Esclaus d'un estat opressor. Perdona tu pueblo, Señor. Pare, mare, que jo no vull tornar a resar i callar quan ells manen. Pare, jo volia somiar i volar i allà estar en les ales.
escampant del verí. Pobles vius i senders infinits, quin gust sentir-la parlar. Si del carrer i el corral és la mà, i ara hi ha un poble que brama en un idioma proscrit. I en eixe context arriba una mestra rebel, decidida, valenta. La infància en disputa es conquesta. Ara, els caps de setmana, podríem fer-ho millor. Però amb això ja va bé, I d'alguna cosa més que de la tornada a l'escola s'ha de parlar també esta setmana. Veritat, Jessica? Sí, alguna coseta més ha passat, però una cosa, és que el tema que el vull apropar també té a veure amb xiquetes i concretament amb xiquetes, no faré el plural masculí, però no per res, no per qüestió de gènere, sinó perquè sí, el gènere té importància. A veure, explica'ns això. Doncs que no només la xiqueta de pitjor la mort que la mascareta, més o menys, ens ha donat una lliçó esta setmana. Una altra xiqueta, l'actriu Luna Fulgencio, protagonitzava el programa El Hormiguero este moment que ara escoltarem. ¿Hay algún chico así que te guste o algún famoso que te guste? Antonio Banderas, Mario Casas. Pues no sé. Aprovecha que está... Blanca Suárez. Blanca Suárez, pero bueno, ¿te gusta como actriz? Sí. Vale. ¿Y tú a qué te referías? Que se refería al... pues no. No tienes novio ni nada, ni se te... No. Que tengo 9 años, no tengo 26. Que tengo 9 años, como 26, tú. Però, clar, què li passa a este comentari ja darrere masclisme, homofòbia, sexualització? Hi ha un aspecte que no obviarem tampoc, i és que moltes persones tal vegada no detecten a la primera que hi ha així de roïn. Sí, que qui no ho veu té un problema, també et diré. Sí, té un problema. El que passa que això de preguntar si tens noviet, novieta, de manera gracioseta als més menuts, potser alguns diran que s'ha fet des de sempre, que no té importància, que no n'hi ha maldat, que no hi ha cap intencionalitat, però clar, estem en 2020 i ara ja sabem que les nostres estructures mentals de fa 30 anys doncs no ens valen i sabem millor que no deuríem fer, no? Volem fer una miqueta de pedagogia i per això, millor que tu i jo crec que li plantejarem tot això a Ana Polo, que és periodista, humorista, guionista, feminista, és moltes coses, tal com es descriu ella en xarxes, i està amb nosaltres este matí, en esta estrena del programa de la nova temporada. Molt bon dia, com estàs, Anna? Hola, bon dia, molt bé. Bon dia, Anna, què tal? Gràcies per estar amb nosaltres. Mira, si els sembla anirem per parts, perquè en podem extraure més d'una conclusió, jo crec, d'este àudio que acabem d'escoltar. Ens fixem en la primera part de la conversa, la resposta de l'actriu i la reacció de Pablo Motos. ¿Hay algún chico así que te guste o algún famoso que te guste? Antonio Banderas, Mario Casas. Pues no sé. Aprovecha que está... Blanca Suárez. Blanca Suárez, pero bueno, ¿te gusta como actriz? Sí. Vale. ¿Y tú a qué te referías? Que se refería al... pues no. Anna, què ha passat així? Què passa així? Què extraiem d'esta part de la conversa? Bueno, una cosa que passa sovint, no?, que és sexualitzar a les criatures i a les nenes. I clar, el que passa aquí no és que ja se li està preguntant per nòvios, per nois, pel seu desig sexual quan és una nena de 9 anys. I ella no ho ha expressat. Una cosa és que ella volgués expressar obertament quin és el seu desig, qui li agrada, però no ha estat així. Són 2 adults forçant-la a expressar això. A més, primer, posant-li en bandeja, diguem-ne, a Antonio Banderas, que és un senyor que té 60 anys. Sí. És a dir, no és que li estiguin posant nens de la seva edat, que també seria com lo lògic, no?, que ella a la seva edat tingués desig per nens de la seva edat. No, li estan dient que és possible que ella tingui desig per nens grans. Clar, això és un problema grandíssim, perquè és que ella és una nena i no ha de sentir desig per persones més grans. O sigui, el seu desig, com a molt, s'ha d'enfocar si és que s'enfoca, de moment, cap a persones de la seva edat. Sí. Clar. I sa primera, el tema de l'edat, i que li exposen en safata, no? És Antonio Banderas o és Mario Casas? I si ella diu Blanca Suárez, li diuen, li diu Pablo Motos, no, serà com a actriu, el referiràs. Clar, aquí està el segon problema, no? Aquí trobem una homofòbia brutal, i no només això, clar, aquesta homofòbia és perquè ja des de petits se'ns intenta construir el desig a les persones cap a la heterosexualitat, no? Llavors,
pues és aquest pànic que tu pots veure, no?, en la veu i en la cara de Pablo Motos de però serà com a actriz, no? Perquè, clar, no pot ser que amb 9 anys siguis lesbiana. És a dir, ara mateix tot està bé, no? Encara no t'has desviat, no? Sí. Això és tot el que amaga aquesta pregunta, no? Sí. Encara podem fer alguna cosa, no? Encara estàs en el raïl bueno, que és el de l'heterosexualitat. I clar, jo m'imagino a tot de nenes que ho hagin pogut veure, o nens des de casa, no? I s'hagin sentit identificades amb la Luna Fulgencio dient Blanca Suárez i dient, bien, els hi passa com a mi, no? Clar. I cada cop la nena digui, no, com a actriz, tal, no? Tot així, com supertens, i clar, m'imagino, o fins i tot ella mateixa, qui sap si ella per dins no estava pensant, pues sí, m'agrada la Blanca Suárez, però no, evidentment no m'atreveixo a dir-ho aquí. Però a banda és que amb 9 anys, segurament en el cap de la xiqueta no estava el si m'agrada Blanca Suárez com a actriu o com a dona o sexualment. Vull dir, evidentment, en la xiqueta no, som nosaltres des de fora, no? Des del punt de vista adult, els que sexualitzem tota aquesta història, no? Totalment, és el que dic, que si ella fos la que ho manifestés lliurement, doncs endavant, però som nosaltres que ens estem forçant ja a pensar en això abans d'hora i en pensar-ho de maneres concretes i molt determinades. I aquí és on està el problema, que no els hi convidem a pensar-ho lliurement. En plan, tu tens desig per algú, que evidentment això no és un plató de televisió, el lloc on s'ha de preguntar això, no? Però que no és que creem espais on ells puguin, no sé, sentir el seu desig lliurement. No, és que els estem induint tota l'estona, és apuntalar l'heterosexualitat contínuament. Ja ho estem comentant, ara estem fixant-nos en l'aspecte de l'heterosexualitat, però hem parlat a vegades de l'edat que té en esta segona part de l'àudio, és quan li pregunta directament Pablo Motos. Escoltem este momentet. No tienes novio ni nada, ni se te... Que tengo 9 años, no tengo 26. I jo veig que, perquè estem fent el programa jo a casa i Maria està a l'estudi, però jo veig com està sentint en escoltar a la xiqueta, no? Dir-li que tengo 9 anys, no 26, val, ens pareix obvi, però jo en este punt he discutit estos dies amb alguna persona que considera que és una qüestió inofensiva, que no té més importància, que tota la vida s'ha preguntat als més menudets si té noviet, si té novieta, no? Però què li dic a esta persona? O millor respon-li, Anna, tu que aquesta persona estarà escoltant. Clar. Bueno, que és normal pensar que no passa res, perquè si s'ha fet tota la vida i evidentment no passa res a nivell terrible, doncs clar que és lògic pensar que no passa res i que, com tu has dit abans, es fa sense maldat, es fa amb bona intenció, és una brometa, és per tenir algun tema de conversa amb una criatura, però de vegades, encara que no fem les coses amb mala fe i no ens n'adonem, sí que tenen unes conseqüències i sí que causen uns prejudicis en les persones. Llavors és com, jo li diria a tothom que estigués una mica obert a veure que les coses que portem fent des de sempre no sempre són les que estan bé. I que a dia d'avui, fent les coses com les hem estat fent sempre, hi ha molts problemes i encara hi ha molta gent que no s'atreveix a dir quina és la seva identitat sexual, a viure-la, a mostrar-la públicament. Encara hi ha gent a la qual se l'agradeix per la seva identitat sexual. Llavors jo penso que és molt important no fer això, perquè més, quan es fa aquesta pregunta ja va encarada. Vull dir, tu si veus un nen li preguntes si tens nòvia, i si veus una nena li preguntes si tens nòvio. I això ja li està enviant un missatge a la criatura que és tu has de ser heterosexual. I això és el que s'hauria d'evitar, no? El missatge que no se li hauria d'enviar als nens, perquè el missatge ha de ser tu pots ser el que vulguis. I et pot agradar qui vulguis i t'estimarem igual. I penso que així les persones naixeríem amb una base, no? I amb una consistència que a dia d'avui no tenim, no? En general. I crec que això ajudaria. És assombrós com la resistència, no? La resistència que posem a fer aquest canvi. Per això esta cosa de llevar-li importància i dir, no espera tant. És una resistència que posem nosaltres, no? Ens costa molt. A ningú li agrada fer res malament, no? I llavors posem molta més energia en defensar-nos i en demostrar que no hem fet res mal fet que en acceptar que potser sí que ens hem equivocat, encara que no volíem equivocar-nos. És com quan et cau alguna cosa. Doncs et cau una cosa, tu no ho has volgut fer, és sense voler, no? O és, Anna, no sé si compartiu, o Maria, com analitzar el teu comportament mateixa o de fa 10 anys, no? Tal vegada no eres conscient de les mateixes coses que ara eres conscient, no? I tal vegada ara estàs més conscienciada o més informada i tens la perspectiva de gènere molt més present i allò que veies normal, feia 20 anys, no? Però sí hi ha una cosa com de responsabilitat pròpia, no? Igual com diem amb la Covid, no? Cadascú en la seva responsabilitat pròpia com a individu
I així igual, no? Per què no assumim que si tots anem posant, no? Si cadascú canvia la seva actitud personal, no? El canvi va, que tota pedra fa paret, sí. Totalment, perquè a més el feminisme és un camí d'aprenentatge i d'autoconsciència i de la construcció, per tant és que la jo de fa 2 anys no havia reflexionat tant sobre les coses com la d'ara, i per tant això és lo positiu, no? Que sempre pots millorar i has d'estar oberta per millorar, això sí, clar. I com a societat tal vegada no hem valorat o no hem analitzat un altre aspecte, perquè abans de la pandèmia sembla que és el paleolític, però hi va haver carnestoltes. I tu, Anna, va ser notícia, perquè vas aconseguir que una gran cadena comercial com és Carrefour retirara algunes de les disfresses que tenia que hipersexualitzaven a les xiquetes. Clar, la societat accepta aquestes disfresses, no? Vestir a les menudes com dones majors, que es moguin, que es maquillen fins i tot. Sí, és com anar a la platja, no?, a l'estiu, i veus tot de nenes amb la part de dalt del biquini, i a mi em fa pena, perquè penso, si és que és incòmode, és que no ho necessiteu. Per què? Per què vosaltres heu d'anar amb la part de dalt tapada, no teniu pits, i els vostres amics no han d'anar així, no? I és també una sexualització, perquè és una adultització de les nenes, no? Que de fet jo crec que ja de grans jo faig topless perquè penso que és incomodíssim anar en biquini a la part de dalt i que cadascú hauria de poder anar com fos, no només a la platja sinó a les piscines, on en moltes no es pot. Però sí, és continu, no?, la sexualització. Veus també que es venen biquinis de nenes amb relleno, com per què? Per semblar que tenen pits, no? Si t'hi fixes realment, ara mateix jo quan era petita les botigues de roba eren per nenes, eren roba de nenes, i ara tu hi vas i és roba de dona petita. Sí. Així és, Anna, sí. Anna Polo, t'agraïm també moltíssim que hagis estat amb nosaltres en este primer programa de la temporada. Jo crec que en tornarem a parlar, perquè lamentablement en tornarem a escoltar d'estos comentaris o tindrem altres exemples. Sí, a veure quin dia tenim temps, segur que tenim més temps per a tornar a parlar amb tu, que ha sigut un plaer i n'hi ha moltes coses a parlar d'este tema i de molts altres. Encantada. Molt bé. Una abraçada. Gràcies, Anna. Seràs la 3 voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Escolta, són ara 49 minuts que passen de les 10 del matí i el porte més temes, perquè la setmana, Maria, has de saber que ens deixa una nova youtuber. Sí. Mare meua. Jo no sabia que... O sigui, no pensava que això seria competència teua. Jo pensava que tu, com l'actualitat seriosa... Sí. No ho sé, jo pensava que el teu vici era estar escoltant en bucle les sessions de control a les Corts i estem descobrint una nova faceta de Jessica Crespo. No ho contes, bo, de vicis ja en parlarem, però que ara no me'n vaig tant, en definitiva, del tema polític, perquè la nova youtuber a qui em referís porta per nom Cayetana Álvarez de Toledo. Cayetana Álvarez de Toledo. Ai, ha canviat de professió i ara vol ser influencer. Claro, com Casado vulguis o no, saps? I què està fent? Què està fent? Jugant a videojocs? Fent això de l'unboxing? Es diu unboxing? Això de desempaquetar. Unboxing en valencià. És un anglès valencià que parle jo. Sí. Molt obert, desempaquetar caixetes. No. Que ella no se'n va del Congrés ni a Moli Bollint, que ella va anunciar que es queda com a diputada rasa perquè vol saber, va dir, en ser relegada fins a una plega a la llibertat d'un diputat ras, va dir. Però el tema, que ara s'ha fet youtuber, però amb allò que diem al món audiovisual, amb cortineta i tot, és a dir, professional. Mira, l'escoltem, així sona la cortineta d'entrada que porta per títol, atenció, és el seu canal, Pàtria i Política, por España y por el bien común.
ja promet, no? És com una pel·lícula d'acció, fins i tot, no? Anava a dir-te, jo dic, Ramir, què opines? Perquè jo m'he quedat... Està carregada de tensió, però al mateix temps té com un retoc així com ranci, no? Ja te va dient, no, Ramir. No, veritat? Vas dir que ranci, tal vegada pàtria i polítiques per Espanya i el bien comú, el sona així, no ho sé. No ho sé, per personatge també pot ser. Sí, pot ser. La cortineta bé, però s'ha de dir que Cayetana ha de millorar la qualitat del so, perquè ara de seguida l'escoltarem i no utilitza un bon micròfon, jo crec que grava... No, mireu, escolteu, com creieu que comença? Com saluda els seus followers, Maria? La Caxitaners. És que no he tingut temps de veure-la, llavors no sé. No. Ella no va de broma, i no sé jo si els Cayetaners que dius tu estarien preparats per escoltar això de la seva líder. Mira, comença així. Estimados votantes y exvotantes del Partido Popular, este es mi nuevo despacho en el Congreso. Desde aquí me dirijo a todos ustedes por primera vez como diputada rasa. No sona una miqueta fins i tot monàrquic, des d'aquí? Jo he escoltat uns tacons. Deu estar per ahí passejant-se. El que està clar és que el despatx del Congrés no té bona acústica. ¿Bona acústica? No. La convidem a que venga así. Cayetana, cuando necesites grabarte un YouTube, vente aquí, que tenemos un sonido maravilloso. A veces hay fallos técnicos, pero lo solucionamos. Cayetana. No sé si heu detectat també que s'ha tornat a referir a ella, que diu que és diputada rasa, que ho subratlla moltes voltes. Ho recorda en este vídeo, i recorda que ha sigut portaveu del PP, però que ara diu explora noves vies. Hoy en día es verdad que la política se puede ejercer de muchas maneras. Durante un año yo tuve el privilegio de hacerlo como portavoz, por tanto, de la tribuna del Congreso. Y ahora toca explorar nuevas vías. Qué positiva. Que positiva, no? Vull dir, noves vies perquè no hi n'ha quedat una altra, no? O com? És que diu diputada rasa com si fos una cosa, la mar de comú, tots som, no sé, com si tots foren diputats. No, tu eres diputada, t'han escollit, ja tens una posició com així més... Estarà cobrant el sou mínim professional, de segur que sí. Mínim de diputat. Sí, mínim de diputat, sense complement de portaveu. Però Álvarez de Toledo no es conforma amb ser relegada, ens donarà molts moments, jo crec, continuarà sent, millor dit, la pedra en la sabata de Pablo Casado. Però no sé jo, Maria, si no et fa fins i tot una miqueta de llàstima. A mi me n'ha fet en este comentari. Mira, escoltem què diu. También pedí formar parte de ese 50% del grupo parlamentario con derecho a acceder presencialmente al Pleno, a votar de manera presencial y también a participar, por ejemplo, en la sesión de control, ¿no? Asistir a la sesión de control. Pero tampoco pudo ser. Según me explicó la dirección del grupo, solamente van a asistir los 44 más importantes del grupo. Los 44 más importantes. Los 44, ¿eh? No lo estoy diciendo con rintintín ni con ningún tipo de resquemor, Pero 44. ¿Soy la 45? Quan va dir allò de Carmena, no te lo perdonaré jamás, te'n recordes d'aquell tuit que va fer? Per la desfilada de Reixos. Casado, no te lo perdonaré jamás. No me dejas estar entre los 44. És que 45, Cari, en el top 10 no eres. 45 ja estàs darrere. Hi ha 44 millor que jo. Ai, això és difícil de digerir, Però jo no sé si molta gent ha fet referència a allò de no te lo perdonarà jamás, però és que jo què sé, no se ho veiem vindre. Si fins i tot va plegar a comparar a qui fou president del seu partit amb un gos. Ja no estava fent punts. No estava fent punts, no. Si comparar el teu cap amb un gos, no sé, no estava. Això és que per voler fer-li una gràcia li ha tret un ull. No ho va dir una, no, sense voler, sinó dos, no, 3 voltes ho va dir. Mira, fiquem-se en context. Roda de premsa d'estes virtuals que es feien durant el confinament. Un periodista li pregunta què li sembla que Mariano Rajoy es votarà al confinament per anar a caminar rapidet, això que fa, no? Jo crec que l'expresident... El Rajoying. Escolten, pregunta y respuesta. En varias ocasiones el confinamiento para andar deprisa, para practicar deporte en las inmediaciones de su domicilio. Y mi pregunta es muy concreta. ¿Le parece reprochable al Partido Popular la actitud del expresidente del Gobierno? Muchas gracias. Pues mira, a mí me pasa con este asunto como con el chiste del perro, que es que cuanto más padezco a este Gobierno, más admiro a Mariano Rajoy Brey. Què? Un moment, És que ho escoltes la primera vegada i el despista. El quedes com pensant, això que ha dit és bo o és roïn? No queda clar, no? I així sembla que es quedaren els periodistes en la roda de premsa. Ha dit el que volia dir? No queda massa clar. Doncs una altra companya li repregunta.
Le quería preguntar, porque no me ha quedado claro si critica o no critica que Mariano Rajoy se haya saltado ese confinamiento para hacer ejercicio en los alrededores de su casa. Sobre Mariano Rajoy voy a repetir exactamente lo que opino, que es como en el chiste del perro, cuanto más padezco este gobierno, más admiro a Mariano Rajoy Brey. Ja sé el que ha passat. Jessica, sí? m'acaba d'anar a compte ara. Ella ara és youtuber, perquè el ser monologuista ja ahir ho va descartar. Ahir ja va dir, no, esto no es para mí. No, va intentar fer un acudit i no... És la coherència. Això és molt important. Molt. Li pregunten i sempre les dues vegades respon la mateixa cosa. Això és molt important. Els polítics això és difícil. Amb convicció. Això és difícil, molt bé. Clar. Estem d'acord. Jo crec que a més és de primer de polític. El que digues, creu-te-ho. I jo crec que ahir ella se ho creia. El que passa que els periodistes podem aplegar a ser molt insistents. I jo crec que ja li volien fer a Cayetana Álvarez de Toledo, que estava comparant a Rajoy amb un gos, en esta mateixa roda de premsa. Espera, uns minuts i després va passar això. Y también, hablando de ejemplaridad, le quería insistir sobre si le parece que también debería haber alguna autocrítica sobre que el señor Rajoy se haya saltado el confinamiento. El último es, ¿quiere que le repita lo del chiste? No. Vale. Ahí. Así ya tenía el morro torpe. Ahí ya ¿Se lo repito? Ahí bon rotllo ja no, ja tenia una miqueta de mala llet. Sí. Una miqueta. Tal vegada amb tanta insistència ja començava a comprendre que aquesta frase brillant que se li havia acudit, doncs no ho era tant. No. De tota manera, tota aquesta incursió en el món Cayetana, fixa't que la nostra lingüista Coral, que ens remarca molt la L, ara mateix deu estar contenta perquè jo he dit Cayetana. És un detall que potser als oients se'ls ha passat, però jo el remarque. Que tu has fet tota aquesta incursió en el món Cayetana, però l'encetaves perquè s'ha fet youtuber, però és que hi ha polítics millennials directament o que volen connectar amb els més joves. I tant, i alguns no són conscients que amb càrrec públic hi ha coses que tal vegada les xarxes no toquen. És el que li va passar, per exemple, en les setmanes també més dures del confinament. Jo crec que era més o menys quan d'allò del gos. A Mari Carmen Sánchez, que és la vicealcaldessa de l'Ajuntament d'Alacant. La política de Ciutadans resulta que s'avorria i ho va compartir en xarxes. ¿Y no os pasa que ya estáis un poco cansados de lo mismo, de hacer siempre lo mismo? Porque al final terminamos haciendo siempre lo mismo, no hay mucha más oferta, mucha más variedad en casa. No sé, yo me aburro mucho. Me aburro mucho. Estava tan avorrida que va fer una manifestació. Me aburro. És la definició gràfica del desfici. Tu busques en el diccionari desfici i hauria d'aparèixer este vídeo. Sí, i li va costar un disgust a Mari Carmen Sánchez, que l'oposició va demanar que dimitira, fins i tot el líder del seu partit així, són pitjors els companys de partit que els enemics. Toni Cantó li va llegir una miqueta la cartilla. Ella va haver d'utilitzar de nou les xarxes, ara sí, però per a demanar perdó. Cometí un error. Reitero mis más sinceras disculpas, pero el trabajo que estoy realizando como vicealcaldesa y como concejal de turismo está ahí y seguiré trabajando sin descanso como el primer día. Ai, ens ha donat una miqueta de llàstima, I això que teníem, podríem seguir en vídeos d'estos, no són només elles dos, hi ha molts vídeos que podríem repassar, el rap de Monedero aquell, moltes coses, Jessica. Sí, els polítics volen acostar-se a la gent més jove d'alguna manera i de vegades patinen un poquet, Bé, mira, anem a fer una cosa, anem a posar el rap de Monedero per anar-nos al... Sí, estic creativa avui. Per anar-nos al butlletí informatiu de les 11, us deixem amb el rap de Monedero. Jo no trobo un millor final per a esta primera hora. Tornem de seguida. Així en podríem fer-ho millor. Eres un niño bonito escondido en un flequillo. Hacías la pelota para comer solomillo.